L'anunci de la presència del cap de llista de les CUP per Barcelona, el senyor Antonio Baños, en aquest programa, fa bullir les xarxes. Cristina, estem rebent centenars de preguntes que volen que li traslladem. Però quin mal els ha fet el senyor Baños? O quin bé esperen que els faci? Ara ho veurem, Josep. Bona nit. Hi ha molt d'interès per aquesta entrevista a la xarxa. El hashtag que poden utilitzar de Twitter és Baños8 al dia. El gran dilema és qui vol la CUP que sigui el pròxim president de la Generalitat. I si Junts pel Sí no obté la majoria absoluta, què farà la CUP? També hi ha algun retret per què no s'ha sumat la CUP a Junts pel Sí? Era el millor moment de prioritzar les reivindicacions socials, aquest? Alguns espectadors creuen que no tenen clara la seva escala d'importància dins la CUP. El nou estat català també planteja dubtes. La CUP està fermament decidida a entrar al govern per fundar la nova Catalunya. A més, hi ha algun espectador que creu que ara la CUP està més centrada en desprestigiar Junts pel Sí en comptes de treballar junts per aconseguir més vots independentistes. I si no es guanyen vots independentistes, quina altra sortida hi veu la CUP? A més, el dubte de si acabaran pactant amb Catalunya Sí que es pot també centra totes les mirades. I destaquem aquests tres interrogants. La pregunta del milió: es pot comptar amb els vots de la CUP per fer president Artur Mas? La següent: els ha molestat que Junts pel Sí s'hagi apropiat, entre cometes, de la manifestació de la Via Lliure? I sobre el projecte de país de la CUP, com seria i quina viabilitat té una societat postcapitalista? Deixem aquestes tres preguntes perquè d'aquí uns instants les contesti el senyor Baños. Gràcies, Cristina. Bona nit i bona hora. I comencem pel principi. La pregunta que deixava abans, que és la que mou també part de les xarxes. A vostès estan per la independència de Catalunya. Absolutament. Marquen clares diferències amb Junts pel Sí perquè creuen que ells són massa tous en relació a com ho plantegen. Massa indecisos, emboirats, massa eufemismes. Nosaltres plantegem una DUI, una ruptura amb l'estat espanyol, l'aturament immediat dels desnonaments, les privatitzacions, un pla de xoc social i un procés constituent popular. Són coses absolutament senzilles, pràctiques i que a hores d'ara els espectadors saben perfectament de què estem parlant. I a la llista de Junts pel Sí la paraula ruptura no hi apareix, la DUI tampoc, i tot és una mica més, diguéssim, esponjós, espongiforme. Llavors nosaltres això ens genera dubtes, evidentment. Que ens generi dubtes no vol dir que no estem convençuts que hi ha una majoria social per la independència i que aquesta majoria és necessària i que la independència és absolutament necessària i que el procés no pot descarrilar de cap de les maneres. Li dic perquè avui el president Mas, en un acte aquest matí, sense citar-los, intueixo que es referia a vostès dient això. Més transversals que nosaltres, difícil, no? Perquè, escolteu, ens hem ajuntat gairebé tots. No tots, però gairebé tots. N'hi ha d'altres que potser no han fet aquest esforç d'ajuntar-se, que és més còmode, però nosaltres sí que l'hem fet, tots plegats. Ara és el moment de passar per sobre de les llistes, per sobre de les sigles, per sobre de les etiquetes, etc., dels partits, que són molt legítimes i molt necessàries. Passeu per sobre d'això i enteneu-vos una vegada, perquè d'aquesta vegada en depèn el futur de molta gent. S'ha de passar per damunt de les sigles? S'ha de passar per damunt de les sigles i per damunt de les persones, també. És a dir, el que no pot ser és que diguem que passem per damunt de les sigles centrant tot el procés en la figura d'Artur Mas, perquè llavors no estem fent realment transversalitat. Vull dir que la independència no té un nom de persona, té un nom de país. La independència no és Artur Mas, la independència és Catalunya. Llavors el que no podem jugar és que ens diguin que hem de superar les sigles, tot concentrant l'esforç en una sola persona i en una idea, que és la de la presidència, que si en parlem ara, que em temo que parlarem, és absolutament irrellevant pel destí futur polític del nostre país. Amb la qual cosa, primer que me n'alegro que, encara que sigui de manera elíptica, el president Mas ens citi, perquè crec que no hem estat, diguéssim, gaire citats per part de la gent de Junts per Sí, cosa que ens dona bastant igual també, però, en fi, en qualsevol cas, trobo que és molt estrany dir que hem de superar les sigles, concentrar-nos en el nom d'una sola persona. Insisteixo, això té nom de país, i és Catalunya, té la força de la gent i no té nom d'una sola persona, perquè si no, aquest procés no és bonapartista, aquest procés no és cesarista, aquest procés és transversal i popular i ho vam veure a la Meridiana. Com que vostès estan per la causa, no volen que res ni ningú encotilli la causa. Però la causa és una causa popular. Nosaltres el que volem és que
la pluralitat de veus i la pluralitat i la immensa força que té la societat catalana mobilitzada i organitzada no pot ser canalitzada i representada només per una sola persona, perquè el que estem fent llavors és insultar a la massa que es manifestava a la Meridiana l'altre dia. És a dir, Artur Mas és un dels agents, cadascú pot valorar si és un agent relevant, imprescindible, important o contrari, diguéssim, a la velocitat del procés. Això no entrem aquí. No entrem ara, en aquest moment, tenim opinió, no? Però dic, Artur Mas és un agent, però no és el procés. I, evidentment, Artur Mas no és la llibertat de Catalunya. Vostè creu que, malgrat tot, Junts pel Sí vol fer veure que Mas és el procés o que el procés és Mas? Té la impressió des de fora que això està passant? Tinc la impressió de que totes les preguntes... No tinc una impressió, tinc la certesa en carn pròpia de que totes les preguntes que ens fan és sobre la futura presidència d'un sol català, en aquest cas Artur Mas, sobre el futur quan el futur polític de Catalunya és absolutament ampli, complex, polièdric i, a més, que l'hem de fer entre tots i totes. I llavors, clar, que concentrar tot aquest esforç popular en una pregunta que a més considerem força irrellevant sobre la presidència d'un dels catalans que està empenyent per aconseguir la independència, ho trobo sorprenent. Però que sigui sorprenent per vostè no vol dir que no sigui lògica. I a més a més... Amb una lògica periodística de campanya, ho entenc. Bé, no sé, deixi que li plantegi d'una altra manera. No sé si només de campanya. Aquí hi ha un full de ruta pactat entre Convergència i Esquerra, correcte? Correcte. En aquest full de ruta queda clar que Mas tornarà a ser el seu candidat a la presidència encara que vagi de número 4, correcte? Sí. Molt bé. La finalitat d'aquesta suma és el procés. La CUP no se suma per aquestes raons i unes altres, però sí que també està pel procés. Per tant, des d'un punt de vista, ara sí, purament electoral i dels hipotètics resultats del dia 27 de setembre, es podria produir la següent paradoxa. Que per la independència sumessin tots, però per la gestió de govern no sumessin vostès. Amb la qual cosa, si Junts pel Sí no té majoria absoluta, difícilment el senyor Mas podria ser president perquè dependria de vostès. I a vostès no els agrada el senyor Mas. La qual cosa ens agrada. El sil·logisme, no sé si se'l fa seu o no, però... Ens agrada que depenguin de nosaltres, perquè nosaltres anem a influir, evidentment ens presentem per influir. Una cosa, aquesta lògica és una lògica, no diré que implacable, perquè té algunes coses, algunes ombres, no perquè vostè l'hagi expulsat de mala manera, sinó perquè, tal com ens la venen, no està del tot clar. Efectivament, hi ha un acord entre dues de les forces de Junts pel Sí, que és Convergència Democràtica i Esquerra Republicana, però a la llista de Junts pel Sí hi van molts independents. Hi va gent de la societat civil, hi va en Romeva, hi va el pare Manel, hi va Eduardo Reyes de Súmate i hi va Lluís Llach, per dir noms destacats que ara tothom... Vostè els veurà a tots al Parlament? No sé, si els trien i a mi també, ens veurem allà. Vostè creu que tots ells, si surten elegits, tots ells prendran possessió del seu escó? No ho sé, això és la Junts per Sí, jo vinc per la CUP Constituent. Deixi'm acabar, si em permet, la meva lògica. És a dir, hi ha un acord entre dos partits en una llista que supera, desborda aquests dos partits. Molt bé, aquest és l'argument d'ells. En aquest acord, Artur Mas és president d'un govern de concentració. Molt bé. Nosaltres pensem, primer, Catalunya no és un règim presidencialista. Amb la qual cosa, qui és president d'aquest govern de concentració és relativament irrellevant, perquè les competències d'un president no són les mateixes que als Estats Units o que a França. No és un règim presidencialista. Llavors ens sorprèn, ens estora que estiguem pendents tot el dia del nom del president d'un govern de concentració sense saber qui es concentra, és a dir, qui formarà aquest govern i quines polítiques farà. Jo crec que seria rellevant per als independentistes del país és, si guanyem, formarem un govern de concentració. A mi el que m'interessa saber és qui serà ministre o conseller d'Hisenda. Quines polítiques faran des del dia 28? D'Hisenda avui ho tenen difícil. Qui enviarem a la comunitat internacional per explicar el procés? Això m'interessa, no qui presidirà. Perquè pot presidir Artur Mas, o pot presidir una figura de prestigi, o pot haver una presidència rotatòria. La presidència del govern de la Generalitat de Catalunya, i això ho saben millor aquí els juristes, no és determinant sobre l'acció de govern. Llavors, si és de concentració, per què no ens expliquen quina serà la composició d'aquest concentrat? Això sí que ens interessa. 60-40.
Només entre Esquerra i Convergència. Això és el que sembla que, sense independents. això és el que sembla que tenen pactat. Bé, doncs ara porti un representant de Junts per Sí i li pregunta, no? Llavors, a nosaltres, com a llista que no està dintre de Junts per Sí, ens preocupa molt. I ens preocupa molt què passarà el dia 28 i quin govern tindrem. Evidentment que ens preocupa, moltíssim. No per entrar-hi, però sí per donar-hi suport. Perquè volem, evidentment, que el procés no descarrili i volem, evidentment, que aviat, el més aviat possible, tinguem una república catalana. Això és indubtable. Dit això, i volem, sobretot, que aquest govern de concentració aturi desnonaments, aturi privatitzacions i faci un pla de xoc per rescatar la nostra gent. També és indubtable que és el que volem d'aquest govern de concentració. La insistència en el nom d'Artur Mas ens fa pensar que al final els milions de persones que hi havia a la Meridiana, els milions de persones que porten organitzades, mobilitzades, manifestant-se des de fa 5 anys, són absolutament irrellevants al costat de la figura, diguéssim, bonapartista del senyor Mas, que és el que centra tot el futur de Catalunya. No, el que és important és això que estem veient darrere nostre. El que és important del procés són els milions de persones que empenyen el procés, no qui serà president. Juanjo. Jo ho tinc clar. El dia 4 d'aquest mes vaig publicar un article al Punt Avui en què donava per descomptat que el president Mas no renovarà la presidència. Per què? Perquè és molt difícil que la coalició entre Convergència, entre el que queda de Convergència i Esquerra, tregui majoria absoluta i es necessitarà la CUP i la CUP no votarà Artur Mas per la presidència de la Generalitat. Ho tinc clar. Inclús feia una comparació. Dic, el president Mas, la força que tenia, l'única força que li quedava era convocar o no convocar les eleccions. I aquesta força la va jugar, i la va jugar fins al final. I jugada amb habilitat va ser el que va provocar el que al final s'arribés amb una unió que era quasi bé imprevisible unes hores abans. Ara bé, un cop que ha utilitzat aquesta força és com Sansó, un cop li van tallar la cabellera, que ja no tenia més força. És que el que trobo, insisteixo, el trobo no sorprenent perquè entenc perfectament la lògica i les dinàmiques en què estem movent, que són a més no només partidàries, sinó que són electorals. Partidistes. Partidàries i partidistes. També, però electoralistes. Estem en una campanya electoral i evidentment ens demana molt aquest tipus de coses. I ja sap que les campanyes electorals, d'altra banda, s'aprofita tot, com el porc. Sí, ho sé molt bé, ho sé molt bé. El cas és que el que insisteixo, ens amoïna, però ens amoïna perquè realment, que quedi clar, som independentistes, som l'esquerra independentista i volem que aquest procés no descarrili però ni un mil·límetre, ni s'aturi, al contrari, que prengui volada i que prengui velocitat. I com és això el que volem, i sabem el que ens estem jugant, i ho he dit moltes vegades, nosaltres ens malfiem de la fulla de ruta de Junts per Sí, malfiem d'aquesta insistència amb Artur Mas, malfiem però no traïm. Malfiem, però no traïm. Sabem que estem jugant. Matitzi això, sisplau. No, que nosaltres sabem que ens estem jugant la llibertat del nostre poble, la llibertat política i la dignitat social del nostre poble. I sabem que nosaltres ens haurem de seure a negociar amb tothom en un escenari de ruptura amb l'estat espanyol i de ruptura amb Europa, i ens asseurem i sabem perfectament que mai, quan la CUP s'ha assegut en una taula de negociació, mai s'ha aixecat la primera. Al contrari, ens hem quedat sols, asseguts fins al final. I que la CUP no falla en aquestes coses. Ho dic perquè sembla que la CUP ara brujoleixi cap a una cosa, cap a l'altra, que si Mas... Nosaltres no volem que Artur Mas sigui president perquè no estem d'acord amb que la seva figura representa, encarna i encara ara practica unes polítiques que són contràries a nosaltres. Deixi'm acabar un momentet i acabo. Però el fet que no volem Artur Mas president no vol dir ni que descarrili el procés ni que l'aturarem. Al contrari, creiem que és molt sospitós que una cosa que és popular, transversal, com ha dit el mateix president, transversal ideològicament, de classe, de gènere i d'orígens, que és un dels grans moments, diguéssim, emocionants d'aquest país, que se'ns obligui només a respondre sobre si investirem o no a un dels catalans que participen d'aquest procés, que és el senyor Artur Mas, actual president. De tota manera, abans ha dit, s'ha de passar per sobre de les sigles i també de les persones. Les persones són l'essència. No, de tot plegat. dels personatges polítics, al final no de les acaba persones. determinant... Però clar, ell també és una persona. Al final una persona haurà de liderar alguna cosa. De fet, les persones són les que fan en enquestes la determinació de que preferirien, malgrat que no sigui el més valorat, com a president de la Generalitat futura, el senyor Artur Mas per sobre de qualsevol altre. Quina cosa, no? És a dir,
Sembla com si, tenint en compte que, a més, una vegada i una altra, veiem com els partits polítics han de determinar qui és el que liderarà, vostè és el fruit d'unes primàries, per alguna cosa l'hauran escollit en comptes d'una altra, hauran dit aquest i no aquell altre. Sí. Hi ha dos partits polítics que tenen un problema de lideratge perquè les persones que els lideren ara mateix no les coneix ningú i probablement en trauran menys vots. I venen els altres a intentar donar... Ho diu per mi, que no. No ho dic per vostè, ho dic per altres dos partits que sembla que si no algú no els ve a recolzar el que tenen com a candidat, el candidat no el coneix ningú. La qual cosa vol dir que els candidats són importants. És evident que el senyor Romeva és conegut, però també és evident la solvència de cada qual. Vostè creu que, per exemple, en la famosa entrevista que li van fer a la BBC al senyor Romeva, el senyor Artur Mas hagués respost de la mateixa manera, amb la mateixa solvència o la mateixa contundència? Se sap que les persones són importants pels processos de lideratge. Jo estic d'acord amb el Juanjo en el sentit de que probablement totes les cartes que tenia el president ja les ha tretes. Més aviat diria, més que Samsó, que és com Moisès. Probablement no ho veurà, perquè potser fins i tot haurà de sacrificar aquest lideratge, però no li dirà un altre que ho faci, perquè justament els que diuen que no s'han de preocupar per les persones són els més capficats en que aquesta persona no hi sigui. Més encara, estan dient que solament en un determinat govern que el que li donarien el vistiplau seria possible que el govern de concentració inclogués també la CUP. Això vol dir, per tant, que està per sobre la justícia social de la independència, perquè no de qualsevol manera es podrà fer. Si la transversalitat ha d'afegir a la gent que viu, com deia el senyor Pablo Iglesias, a la gent que viu a Pedralbes i a Nou Barris i a l'Extraradi, a la gent que ha tingut diners amb la Canó, a la gent que va ser de Convergència i la d'Esquerra, i a la gent de la CUP, o haurem de passar del nom o això no serà. Segur que no serà. Antonio. Ara, ui, moltes coses, oi? Això és una tesi. Això és... I ja no parlaré més. Això és una... No, i tant, parla. No, primer, sobre una mica filosofia de vida, comencem per lo gran. La cultura del lideratge i totes aquestes coses, primer, jo no sóc líder de la CUP, jo soc, insisteixo, sempre ho dic, número 1 per imperatiu legal, perquè ha d'haver una ordinalitat. Jo soc membre de la llista que es presenta per Barcelona de la CUP. Evidentment, no soc ni membre de la CUP, amb la qual cosa no soc ni líder, soc un candidat. És a dir, pot ser líder sense ser membre, eh? No, soc un candidat que per nosaltres vol dir un portaveu de les assemblees que constitueixen la CUP, com vostè sabrà perfectament. Així que per nosaltres el lideratge, tu has dit, per nosaltres la persona és molt important per lideratge. Per nosaltres les persones són el lideratge. No tenim líders, les persones són el lideratge. Ja sé que sona sempre estrany i que la gent arrufa el nas, però nosaltres som assemblearis i nosaltres el tema del lideratge no el tractem, no és el gènere que portem al mostruari. Però el cinquè no el coneix ningú, el cinquè no el coneix ningú. No, un moment, deixi'm explicar una mica això, perquè nosaltres, el gènere que portem és assemblearisme i nosaltres som portaveus. Però llavors, clar, aquesta filosofia que les persones són importants, són importantíssimes. Per la CUP, les persones són importantíssimes, no la persona que lidera. Per nosaltres és bastant irrellevant. Llavors, clar, és una cultura política absolutament diferent que ens fa pensar que si el procés és popular, qui presideixi un govern de concentració transitori, que és del que estem parlant, és una figura que ha de ser important. Decisiva. Ha de ser important. Decisiva, entre altres coses, per mantenir el tempo. No, el que és decisiva no és la persona que presideixi. El que és decisiva és quines polítiques farà aquell govern de concentració i quan ampli serà aquesta concentració. Perquè si ha de ser només d'Esquerra i de Convergència, no és tan ampli com voldríem. No, continuï. I després hi ha un concepte que sembla... Vostè com si estigués a casa seva. Sí, bé, no ho faci perquè llavors m'hauria d'una altra manera... I el renyaran. I em renyaran. Anava a dir, no, i després hi ha un concepte que sembla que s'ha evaporat del Principat i bàsicament dels platós i estudis de ràdio del Principat, perquè quan ens venen amb aquesta cosa de la presidència, és un concepte bastant senzill d'entendre, es diu majoria simple. Sí, ja ho sé, que no els necessiten a vostès perquè ell pugui sortir president a la segona votació. Llavors, de què estem parlant tanta estona sobre si votarem o no Mas, quan si el votem que no pot sortir president per majoria simple? Perquè estem parlant... tantes hores perdent d'això, si no, en lloc de parlar de què farem el dia 28? Perquè estem parlant en què van junts i en què poden no anar junts. I perquè estem parlant d'una qüestió que a mi m'agradaria que vostè em digués si l'admet o no l'admet. Acceptant que el procés per alguns pugui ser vist com una revolució, vostès... No ho sé, dic... Sí, jo... Molt bé, perfecte, molt bé. Vostè vol la revolució dins de la revolució.
la revolució que representa el procés de la independència i, de passada, la revolució popular dins d'aquesta altra revolució. Això, la revolució permanent, em porta Trotsky, evidentment. Tots som fills de tot el que hem llegit. Exacte. No, el que li deia, per mi és una revolució, però no és una revolució en un sentit clàssic i pràcticament paròdic, entén? És una revolució. Primer... És evident que la paraula revolució no vol dir el mateix que volia dir el 19 o el 18 o el 17. Hi ha una paraula més catalana que explica el que és una revolució, i que era el lema de les nostres municipals: capgirar. El que està al cap el posem a sota, el que està a sota el posem a dalt. Qui és el cap? El rei, el fotem a baix. Qui són els que manen? Les oligarquies, els fotem a baix. Qui està a sota? El poble, el posem a dalt. Capgirar, donem la volta. I això ja és una revolució. Perquè la gent que vam veure a la Meridiana, la gent que veiem mobilitzada pel procés, per les marees, pels drets civils, per la defensa de l'escola pública, aquesta gent està capgirant el país. De fet, els partits polítics tradicionals de l'autonomisme estan ja trinxats, estan capgirats. PSC, PP, Convergència, ja n'hi existeix. Hi ha un capgirament general, tant de l'agenda, tant del panorama polític, com de les aspiracions i de la idea que el poble mobilitzat pot dirigir el seu destí. Llavors, això, per mi, és ja, i ho tornem a veure, m'ho ha posat molt bé perquè li dona l'èpica del moment, això per mi és ja una revolució ciutadana. Ja està. No s'ha d'explicar res més. És una revolució, a més, ciutadana, pacífica, democràtica i, com s'ha dit, alegre i contra ningú. La qual cosa és, escolti, oli amb un llum. Cristian. Avui, ara mateix i els darrers dies has insistit que tens dubtes que Junts pel Sí trenqui amb la legalitat espanyola. Ara has dit la ruptura. Dubtem. Sí. Però aleshores jo et vull preguntar, quan dubtes, a què et refereixes? A què te'ls imagines, en el cas que guanyin amb una folgada majoria, etc., doncs que estirin el xiclet fins a arribar a un acord amb l'Estat, del tipus que sigui? Et refereixes a que si no queda clar que Catalunya no està dins de la Unió Europea, cosa que, per exemple, la CUP en general tenia una posició bastant contrària a formar part d'aquesta Unió Europea. Es refereixes a això, a que fins que no estigui tot claríssim no s'atreviran a fer una DUI? I, per últim, quines sensacions o què són aquestes punts o fets que et fan pensar que potser Junts pel Sí no està per aquesta independència directa, no? No sé. Faré una mica de broma, si vols, És com si... Dubto en el sentit que si jo et digués, Cristian, t'estimo, i tu em respons, bé, iniciarem un període de 18 mesos en els quals hi haurà primer un establiment d'estructures d'estat entre tu i jo i després, com a tercer o quart pas, una declaració d'amor per part meva a tu. Clar, jo dubtaria si realment m'estimes. Home, és una relació molt rara, això, sí. Sí, oi que seria raro? Bé, doncs en aquest cas, la CUP diu, estimem el procés polític català en el sentit que volem fundar una república catalana i diem DUI, és a dir, declaració formal al món, a Espanya i al nostre poble que a partir d'ara encetem aquest procés, pla de xoc, és a dir, no podem encetar un procés polític mentre la gent està sent trinxada per unes polítiques que són contra el nostre poble, i tercer, procés constituent popular. La Constitució que formarà la República Catalana ha d'estar debatuda als carrers i a les places de manera ordenada, evidentment, i en processos que després podríem parlar. Bé, això per mi és dir t'estimo. I la resposta de Junts per Sí és molt més ambigua, molt més laxa. Que adoptem, insisteixo, no vol dir que atraïm i que no creiem que el procés tindrà èxit i que la República Catalana es fundarà de manera inexorable, perquè estem convençuts d'això. Ara, dubtem? Home, si anem amb una llista, dubtem. Què et fa dubtar? Dius, el temps, el tempo que ells plantegen és molt més llarg, perquè t'imagines que potser estan esperant... Bé, podria ser el que nosaltres en el argot copaire diem el processisme, un moment de dilació en el qual, primer, s'esperen, estic especulant, no dic que creiem que això passarà, però són escenaris molt plausibles. S'espera fins a les eleccions espanyoles, a veure què, i després es comença a negociar amb la nova realitat espanyola, a veure què, i mentrestant el procés no deixa de ser una versió hardcore del peix al cova, és a dir, una versió una mica més abrandada d'una negociació, a veure què, això podria ser, i que interessi a unes classes que tenen també molt més a perdre que no les classes populars catalanes amb el procés, que, bueno,
qui dia passa any empeny, i que això del procés popular està molt bé, i si el dilatem en el temps encara estarà millor. I si passen anys encara serà millor, perquè es anirà diluint. No dic que això sigui el que Junts per Sí té previst en absolut, però són riscos. Perquè si jo et dic que t'estimo, t'estimo i em faig responsable de les meves paraules. Si tu, com a resposta, em dones una llarga, diguéssim, corrua d'escenaris i plantejaments, puc dubtar que aquesta realitat sigui tan ferma com la meva. Hi ha una altra qüestió a la que vostès també... I l'estimo. Ho celebro per tots dos. Dic, hi ha una altra qüestió en la qual vostès també són clars sempre, val a dir-ho, que és aquest debat, que vostè també està en condicions de dir si és artificial o no, de si escons o vots. Sí. Que a mi, personalment, em sembla crucial. Crucial pel que es vol fer. I crucial, entre d'altres coses, perquè per la informació que jo he pogut recabar els últims temps, per molt que es vulgui explicar, i està molt bé i s'ha d'explicar, és difícil que els altres països acceptin una declaració unilateral d'independència d'un país on no ha votat el 50,1% a favor, o el 52 o el 53. No, sobre aquest tema, i estic, anava a dir, ho sento, estic d'acord amb el seu conill. No ho senti, senyor Baños. No. No tenim per què no coincidir amb algunes encara coses, que sigui esporàdicament. No, no ho sé, això s'ho fa vostè. Sí, ja ho sé. Perquè els de la CUP em tenen aquí estereotipat, no caiguin en aquest error. No, home, no, estava intentant... Bé, el cas, sí, no, ho ha dit molt bé. De fet, els dos porten corbata. Ho ha dit molt bé. Ho ha dit vostè molt bé. Nosaltres, quan diem escons i vots, reflexionem, si volem un mandat popular, democràtic, ha de ser majoritari. Si és minoritari, no aturem el procés, no mor el procés, no ens anem a casa, ni ens fem unionistes, ni passem a votar Ciutadans. No. Som independentistes i som l'esquerra independentista. I el procés continua, però continua sense un mandat majoritari del poble, però sí un mandat majoritari al Parlament. És a dir, es poden fer una sèrie de coses importantíssimes. Hi ha molta feina a fer per construir la república, des del Parlament. Es pot desconnectar amb moltes institucions, es poden desobeir lleis espanyoles i europees, es poden construir aquelles quimèriques estructures d'estat que encara estem esperant a veure quin múscul tenen, però que un dia, suposo que el dia de Reis o de Nadal ens les ensenyaran amb tot el seu esplendor, però bé, en fi, s'ha de fer molta feina encara. És un escenari que no ens agrada, evidentment, perquè el que volem, i estem convençuts que existeix, és una majoria popular. És a dir, existeix aquest més del 50. Estem convençudíssims. I quan nosaltres diem que no ens enganyem, si volem fer una república, ha de ser una majoria i donant la mà als que han dit que no, també, evidentment, sense excloure cap català. Però quan diem que volem una majoria, no és per posar una excusa per després dir això s'ha acabat. Al contrari, és per estimular, per atiar les consciències de que som una majoria, l'hem de mobilitzar i l'hem d'activar i l'hem de poder recomptar el dia 27. Això no és cap sine qua non, al contrari, és un estímul perquè la gent aconseguim el doble mandat, el dels escons i els dels vots. Si no aconseguim el dels vots, però sí el dels escons, evidentment el Parlament català continua sent sobirà, com va fer la declaració de febrer del 2012, continua sent sobirà. Però no per fer una DUI. Però per desobeir lleis, per construir estructures d'estat. Però no per fer una DUI. Home, pot fer una DUI o pot fer una declaració, evidentment, sense una força que tindria si hi ha una majoria, perquè això ho ha dit vostè molt bé, el món, quan ens miri, dirà quants sou. I si som 49,9 no és el mateix que ser 50,1. És així. Però no solament això. Ara, això no atura, insisteixo, i acabo, això no atura res. La independència continua i el procés continua. Però com que no atura res? O sigui, no atura. No tenim una majoria i el Parlament es dedica a dir que incomplirà, coses que, per cert, allà a l'altra banda diran que això d'incomplir-ho que ja veurem, perquè, clar, la força de l'Estat, la capacitat d'embargar, la impossibilitat que la gent posi els diners en una agència tributària que no existirà, les lleis que s'anul·laran. És a dir, i nosaltres vendrem al món que amb una majoria parlamentària ens carreguem qualsevol tipus de llei que ens sembla malament perquè diem que nosaltres estem per sobre de les lleis i després volem que ens reconegui el món quan tinguem aquesta majoria de vots, a més de la majoria d'escons. És a dir, un ha de saber que un construeix el seu relat. I per tant, si construeix el seu relat sobre la possibilitat de que les majories populars en una mena d'abrandament massiu al carrer és capaç de doblegar una legalitat, després un ha de saber que aquella legalitat
que voldrà exigir de la resta de la gent, potser li diuen que no. O potser hi ha algú que li diu a Europa que no el vol reconèixer. És que no ho he entès, senyora Nebrera. Sí. El problema de la legalitat, quan un diu que la legitimitat no hi ha darrere. No, el que no he entès era una altra cosa. Vostè ha dit, si hi ha una majoria popular, poden canviar les lleis. Evidentment, si hi ha una majoria popular, s'han de canviar les lleis, perquè tenim una majoria popular i les haurem de desobeir i construir les lleis de la República. El problema és si no tenim aquesta majoria popular. Però els que diuen que sí que s'ha de desobeir només amb majoria d'escons són la gent de Junts per Sí. No, vostè ho acaba de dir ara mateix. No. I mentrestant podem anar fent, desobeint lleis... Podem desobeir lleis, home, evidentment, com s'ha dit que es desobeiria la llei verd i no s'està desobeint en aquest moment, i això ho ha dit el govern de Convergència, ell mateix ha dit que desobeiria la llei verd i no es desobeeix de manera absoluta, és evident que les lleis injustes i tiràniques, i això des del senyor notari, des de l'escola Salamanca, ja està des del segle XVI ja està molt escrit, una llei tirànica no s'ha d'obeir, i les lleis Francisco Suárez i tota aquesta escola. Dic, a més, les lleis tiràniques són aquelles que conculquen els drets del nostre poble i que conculquen els drets socials de la nostra gent. Les lleis sobre desnonament, evidentment, no s'han de complir. Les lleis que porten a la gent a passar gana, evidentment, no s'han de complir, però no perquè siguin europees, majoritàries, castellanes, catalanes, autonòmiques o mediopensionistes. No s'han de complir perquè són lleis injustes. I això, des de la CUP... I qui decideix això? Deixa'm que digui una cosa. Els 50 més 1. 50 més 1. Fins ara, pràcticament, menys aquests últims instants, hem estat parlant de la relació de la CUP amb les altres forces polítiques. Jo crec que la relació de la CUP amb les altres forces polítiques és pràcticament impossible perquè amb els tres eixos fonamentals de la reivindicació sobiranista no coincideix en cap dels tres amb els altres. Porta a l'isolament absolut. No, fixa't, veuràs que el que dic és bastant realista. Amb el tema de la construcció nacional, ells van per la DUI i la desobediència, i en canvi els altres van per un procés de 18 mesos que en definitiva dona un marge a la negociació. Segona qüestió, per lo que fa a l'estat de benestar. Ells diuen, perquè en definitiva la CUP què és? La CUP és una de les manifestacions que hi ha a tota Europa de reacció contra la vella política. No, de moviments anticapitalistes. Llavors, respecte a l'estat de benestar, la postura és diversa. Ells de cap manera participarien en una cosa similar a el que està passant amb el tema de la sanitat, posem per cas. I després, amb el tercer tema, que curiosament... El tema de la sanitat segons el govern de la Generalitat. Que curiosament no ha sortit sobre la taula. Un tema que es repeteix molt amb la reivindicació sobiranista, de la regeneració política, de la lluita contra la corrupció. Jo crec que és absolutament impossible que comparteixin el mateix camí. Per tant, jo crec que la CUP complirà una funció, com ara començarà a complir tal vegada si pot el laborisme a Gran Bretanya, o com en altres països, o com Podemos a Espanya. Però, en definitiva, diguem-ne, jo no la veig dintre del sistema de govern. Ara, la pregunta que jo li volia fer, i seré molt breu, és la següent. Mira, de veritat, jo penso que parleu amb una alegria extraordinària de la desobediència i de trencar amb la llei. Mira, una llei democràtica amb totes les limitacions que es vulgui de la situació democràtica, perquè perfecte no hi ha res enlloc ni a casa nostra. Doncs bé, quan es trenca una llei democràtica, es trenca un pacte social, es denuncia unilateralment i l'altra part també queda deslligada. I seré molt breu. Quan es trenca la llei, quan es desobediència la llei i l'altra banda també queda alliberada, la relació social queda sotmesa només a la dialèctica de les forces en presència. És a dir, en el moment en què tu trenques la llei, obres la porta senzillament a la força. Estat de naturalesa. Això vostè diu quan trenques la llei. Nosaltres sempre diem que s'han de desobeir, no trencar la llei, sinó desobeir lleis, que és, no em faci el joc, són coses absolutament que ens porten a realitats contingents absolutament diferents. No. Sí. Quan s'han trencat, quan Rosa Parks, movent-se de seient, va trencar
una llei segregació, no trencava la llei universal, ni el dret, ni posava en l'escenari les forces en presència, sinó que trencava una llei injusta i mantenia la llei suprema, que era la llei... Aquí, quan es parla de trencar la llei, és trencar el sistema polític espanyol. No. Bueno, el sistema polític espanyol, evidentment... Sí, no, que està integrant... No el volem trencar, volem marxar, que és una altra cosa totalment diferent. Si ells el volen quedar... Però unilateralment és impossible que es faci sense trencar l'ordenament i alliberar les forces en presència. Per suposat. Senyor López Borñol... No, tu dius el que dius, perdó, ens podem tractar de tu com sempre. Tu dius el que dius i jo ho respecto, però jo precisament ho dic no tant per tu o pels altres companys de taula, sinó perquè a Catalunya això s'ha de dir. S'ha de dir, quan es trenca la llei, llavors es trenca el sistema i llavors es lliberen les forces en presència. Bé, un servidor que és antisistema, el de trencar el sistema tampoc li sembla, com comprendrà, no venim d'una tradició, nosaltres venim de l'anticapitalisme, això, aquesta mena de paraules no. Però no és exactament així. Quan vostè diu unilateralment es trenca una llei, no és unilateralment, és un poble sobirà que unilateralment és el poble sobirà, és a dir, dotat de sobirania, i això no entrarem en ciència política perquè vostè en sap molt més que jo, però sap que no estem dient unilateralment un senyor que salta el semàfor, que per cert és un exemple horrible i que sempre surt a les tertúlies. Si jo em salto un semàfor en vermell, no. Estem parlant d'un poble sobirà com és el poble català, que és nació constituïda en si mateix en poble sobirà i que unilateralment, exercint la seva inalienable sobirania, i també sé parlar així, impostant en paraules estranyes, doncs decideix no només trencar una llei, sinó constituir la seva pròpia realitat política. Això és un procés de sobirania clàssic, és a dir, una nació es constitueix a si mateixa en un estat. Això ha passat tota la vida de Déu. Però això ell ho veu així i jo ho respecto, però l'altra banda no ho veu d'aquesta manera. Bueno, però escolti, això estem parlant d'una altra cosa, que hi ha un estat demofòbic a l'altra banda, que ni tan sols reconeix la primera de les qüestions, que és que Catalunya és un poble sobirà. Nosaltres vivim en aquests moments, inclús dintre d'aquest plató, hi ha un ordre perquè tot el sistema democràtic espanyol que arranca de la Constitució i que es manifesta en totes les altres lleis, ens empara en tots, aquest plató hi ha un ordre perquè hi ha molts treballadors que fan la seva feina i mantenen això en ordre. És a dir, vigila que no es trenqui la cara a algú. O, per exemple, el robi aquí amb una escopeta. Els treballadors autoorganitzats generalment funcionen molt millor que els treballadors. Jo me'n recordo... Això ja és una altra qüestió que no... Jove, els experiments amb gaseosa. No, els joves, els experiments es fan amb rigor, no amb gaseosa, i s'apliquen les conseqüències extretes dels experiments. Així és com ha avançat la ciència. De l'altra manera, el que avança és, diguéssim, el vermut, que és com es fan els... Última qüestió, breument, Cristian. Jo vull fer una pregunta molt ràpida. A mi no em sorprèn que ell parli així. Vull dir, la CUP és un partit antisistema i... Anticapitalista. I tampoc t'estranyarà que jo parli. No, clar, jo ho entenc. També haig de dir que a vegades penso que la classe mitjana, evidentment, doncs, pot patir una mica quan t'escolta. No, la classe mitjana, per què no hauria de ser anticapitalista, la classe mitjana? O és que el capitalisme global que estem vivint l'última dècada ha favorit de manera gran a la classe mitjana? O el capitalisme financer no ha trinxat la classe mitjana? Jo vull fer una pregunta. Llavors, per què la classe mitjana no hauria de ser anticapitalista? Et dono la raó. No anem amb els clitxers, tampoc. No, però una pregunta molt concreta. Arran de la visita del Pablo Iglesias, que heu tingut el Toma i Daca, per això de l'origen dels votants, etc. Jo et vaig citar una vegada per un article, un perfil que vaig fer al País, un article que vas fer tu responent a la Cristina Fallaràs, que tu deies, l'esquerra espanyola, que hauria de ser part del nostre ADN, referint a l'esquerra catalana, dius, ens ha insultat, que em sembla, bueno, puc entendre-ho a partir del que ha dit Pablo Iglesias o Felipe González, diu, i ens ha negat l'existència de manera reiterada. Què et refereixes? Quina esquerra espanyola t'ha negat a tu l'existència? No, tradicionalment, no tota l'esquerra, i quan és molt fort dir això. No, un moment, quan nosaltres diem que som esquerra anticapitalista, l'esquerra anticapitalista espanyola, al contrari, ha reconegut sempre els drets sobirans de tots els pobles d'Espanya. I com nosaltres reconeixem els drets de totes les nacions i pobles que composen Espanya. Dic, l'esquerra no anticapitalista, l'esquerra tradicional, socialdemòcrata moderada i alguna esquerra sobrevinguda, el que no ens ha reconegut mai és que som una nació
i que podem decidir de manera unilateral, i torno al senyor López Borniol, les qüestions que competen al nostre poble. I això és que l'esquerra espanyola continua sense reconèixer, perquè tot i que Podemos sí que parla de plurinacionalitat i sí que parla de dret a decidir, sempre posa per sobre una legalitat superior, que és la legalitat de l'estat demofòbic espanyol. Llegíem abans crec que era un tuit que vostè va fer, o que vostè va enviar a Pablo Iglesias. Pablo, menos Ana Rosa y más patearse el área metropolitana, que el paracaidismo étnico no mola. Baños de barrio, abuelos murcianos e Indepe. I ell li va contestar, en mí tendrás un aliado al otro lado del Ebro dispuesto a escuchar. No somos el enemigo, un hijo y nieto de represaliados. Li he contestat també, no sé si les rèpliques... Tenim més rèpliques o ens hem acabat d'aquí? Més o menys Això és el memòria. començament Però d'una sembla gran que los amistat. pares D'una gran amistat, no, bàsicament... Però sembla que els pares Amb siguin una possibles medalla, repercussions futures. Que sembla que els pares siguin una medalla. Vull dir que els padres... No, jo la resposta final d'aquest col·laborat de dir-ho així, he de dir que jo és la primera setmana que tinc Twitter, ho trobo particularment una màquina horrorosa, diguéssim, una cosa... Benvingut al club. Una cosa esfereïdora, però bé, entenc que és útil per comunicar, i veig que políticament també les seves utilitats, però vull dir, soc molt maldestre en aquesta... Anireu lluny. Bé, només dir-li que Anireu lluny. la meva resposta a... Potser aquesta confessió no l'hauria fet. Sí, no. Bé, la meva resposta a Pablo Això vol dir que està com a casa, i així amb això ja la meva m'agrada. resposta finalment a Pablo Iglesias era que ell diu que no s'escucharà, i jo li dic, efectivament, sabem qui és el nostre enemic, i l'enemic és comú a la gent de Podemos i a la nostra, i és, evidentment, les oligarquies i el poder que està destrossant els pobles d'Espanya i els pobles del sud d'Europa. Ell diu, no s'escucharà, i a partir del 28 nosaltres trenquem amb la monarquia del 78, no nos escuches, súmate, perquè clar, escoltar és molt fàcil. Participar d'una revolució popular i alegre com la nostra és molt més engrescador. I l'idea que sempre serà benvenido, sempre i quan vingui a fer una revolució popular, perquè a vegades sembla que la gent d'esquerres parla de la revolució i quan la té davant dels nassos no la sap fer. Antonio Baños, segurament hagués pogut dir-ho tot més alt, però no més clar. Més alt no, perquè estic sense veu des que comença la campanya. Està bé, cuidi-se-la, perquè si no, la campanya és llarga, Es farà molt llarga, senyor Baños, a vostè especialment, a tots els candidats de manera especial. Per cert, trending topic a Espanya, des del moment que ha començat a parlar, sàpiga que això de Twitter té aquestes coses, vol dir... Això del Tropic Thunder, aquest no sé què vol dir, però bé, estic molt content de ser alguna cosa a la vida, encara que sigui a partir d'internet. És una cosa que posa molt content en Josep. Sí, totalment. És un paradís tan esporàdic, no? Exacte, molt efímer. Tot això, senyores i senyors, gràcies senyor Baños per acompanyar-nos. Un plaer. Molta sort en aquesta campanya. Tot això el dia que el Tribunal Constitucional ha tornat a recórrer un dels projectes que hauria de ser un dels puntals d'una hipotètica Catalunya independent, l'agència tributària. Valorem molt negativament, lamentem aquestes dues noves decisions, insisteixo, que van en la línia de la recentralització constant, però també de l'asfíxia dels ciutadans i ciutadanes i dels sectors productius que tant necessita la nostra economia, que es dotin de recursos. El mateix dia que un dels grans avenços de l'Europa dels 28, el de la lliure circulació de persones, s'ha ensorrat. Sense ser capaços de pactar una solució comuna a la crisi dels refugiats, dramàtica, els estats membres han tancat les fronteres. A Brussel·les només han estat capaços d'arribar a un acord de mínims per distribuir 160.000 refugiats. En definitiva, han quedat que quedarien. I la imatge del dia a casa nostra és per la tornada a classe dels més petits, un curs que comença amb més alumnes que mai i un reforç de 800 professors més, però que encara manté un miler de barracons. Moltes gràcies. Demà a partir de 7:15 hi tornem. Demà a aquesta hora la presència serà de la senyora Inés Arrimadas, la cap de llista per Barcelona de Ciutadans, i que també, lògicament, compartirà amb els tertulians de demà els seus punts de vista i contrastarà, lògicament i legítimament, els seus propis punts de vista. Ara, Fuego en el cuerpo. William Hart? Què? Faci la precrònica. No. Li agrada? Sí, i tant. Catherine Turner, Sí. Lauren Kasdan, no? Sí. I Catherine Turner. Catherine Turner en els seus millors moments. Aquesta pel·lícula sí que va ser una revolució també al seu moment. La faria seva la CUP, aquesta pel·lícula? Dintre la filmografia cupaire, vol dir? Sí. Ho he de preguntar a l'Assemblea. Demà a 7:15 més. Gràcies.